És una cosa fascinant, oi? Com una mateixa llengua pot arribar a sonar tan diferent i transformar-se amb tanta riquesa depenent del lloc on es parla. Doncs avui ens submergim precisament en això, en la meravellosa diversitat dels dialectes del català. Aquesta imatge, la veritat, és que captura l'essència de tot plegat, amb aquesta frase: la diversitat és romàntica. Perquè el que veiem aquí són diferents maneres de dir «t'estimo» arreu del territori. I aquesta és la idea clau, la que hem de retenir, que no parlem d'errors ni de versions incorrectes, Parlem de les diferents i riquíssimes veus d'una sola llengua. Vinga, doncs anem al gra. La idea de fons és ben senzilla, però alhora molt potent. El català és una única llengua, però que s'expressa a través de moltes veus. I aquestes veus, plenes de matisos, són precisament el que coneixem com a dialectes. Ara bé, què és exactament un dialecte? Si anem a la definició, diguem-ne, de manual, ens diu que són les diferents variants geogràfiques que presenta una llengua en els llocs on es parla. O sigui, per entendre'ns, són les maneres particulars de parlar que neixen a cada territori. Molt bé, amb aquesta base ja clara podem començar a posar una mica d'ordre a tota aquesta diversitat. I per fer-ho més fàcil d'estudiar, els lingüistes han agrupat tots els dialectes del català en dos grans blocs. Doncs sí, són dos. Aquesta és la primera gran divisió, el punt de partida clau per començar a navegar per tot el mapa lingüístic del català i entendre com s'estructura tot plegat. I aquí ho podem veure d'una manera molt visual, molt gràfica. Hi ha una mena de línia imaginària que creua el mapa de dalt a baix, de nord a sud. Aquesta línia, que tècnicament es coneix com a isoglossa, el que fa és dibuixar la gran frontera dialectal del català i ens separa el territori en dues meitats, el bloc oriental a una banda i el bloc occidental a l'altra. Llavors, dins de cada bloc, què hi trobem? Doncs els dialectes que el formen. A veure, en el bloc oriental tenim el central, el balear, el rossellonès i el gorès. I a l'altra banda, a l'occidental, hi trobem el nord-occidental i el valencià. Cadascun, ja ho veurem, amb la seva pròpia personalitat, amb els seus trets únics. I ara arribem a la part més interessant, el què de la qüestió. D'acord? Sabem que hi ha dos blocs. Però en què es diferencien a la pràctica, en el dia a dia? Doncs vinga, anem a veure els trets concrets que els distingeixen. La pregunta del millor és aquesta. Més enllà del mapa, com podem identificar si algú parla un dialecte oriental o un d'occidental? Doncs bé, les pistes les trobem en tres llocs clau. La fonètica, és a dir, els sons, la morfologia, o sigui, la forma de les paraules, i el lèxic, el vocabulari. Vinga, comencem pels sons. La diferència potser més famosa és la de les vocals no accentuades. En el bloc occidental es distingueix clarament entre la A i la E àtones, per exemple, compraré peres. En canvi, en el bloc oriental, aquests sons es neutralitzen, es converteixen en la famosa vocal neutra. Llavors dirien, compraré peres. És una diferència que pot semblar subtil, però és clau. Una altra pista molt bona la trobem a la morfologia, i en concret en els articles masculins. És molt senzill. El bloc occidental manté els articles lo i los, per exemple, lo padri, mentre que el bloc oriental fa servir els més estesos, el i els com a l'avi. Els verbs. Els verbs també ens donen un munt de pistes. Fixem-nos, per exemple, en la primera persona del present, el jo. En el bloc occidental, el més normal és que acabi en menos o, jo canto. Però, en canvi, en algunes zones de l'oriental, com passa a les Balears, aquesta vocal final cau, desapareix, i llavors diuen jo cant. I, finalment, el lèxic, és a dir, el vocabulari. És clar, les paraules que fem servir cada dia també canvien, i molt. Per exemple, en occidental és molt comú sentir espill o eixir. En canvi, en oriental, per a les mateixes coses es diu mirall i sortir. Són paraules totalment diferents per a referir-se exactament al mateix. Bé, després de veure totes aquestes diferències, és superimportant que tornem a la idea del principi, perquè tota aquesta varietat no és ni de bon tros un signe de divisió o de fragmentació. És just el contrari, és la prova més evident de la riquesa i de la vitalitat que té una llengua viva. I a més, una cosa clau, aquella línia que veiem al mapa no és un mur, no és una frontera estricta. Existeixen el que s'anomenen parlars de transició, que són zones on les característiques d'un bloc i de l'altre es barregen, conviuen, perquè al final la llengua és un continu, no són calaixos tancats i separats.
I així, doncs, tanquem el cercle i tornem a la imatge del principi. Cada dialecte, amb les seves petites o grans particularitats, és una veu única, una veu valorosíssima que forma part d'aquest gran concert que és la llengua catalana. Al final, totes les maneres de dir t'estimo són igual de vàlides i, sobretot, igual de boniques. I per acabar, queda una reflexió oberta. Si pensem més enllà del català, quines altres variacions locals de llengües del món són especialment fascinants? Perquè la diversitat lingüística, al cap i a la fi, és un tresor que trobem absolutament a tot arreu.